El ple de l'Ajuntament de Bigues i Riells ha aprovat un pressupost d'11,5 milions d'euros. L'equip de govern, amb 6 regidors, ha rebut el suport del regidor d'Esquerra. És el primer ple després de la moció de censura fallida que l'oposició va presentar i a la qual finalment Esquerra no va donar-hi suport. La bona sintonia entre les dues forces es va veure en el ple i Joan Galiano ha estat nomenat representant a l'Associació de Municipis per la Independència en nom de Bigues i també a la Fundació Bigues i Riells. El pressupost aprovat ha tingut una gran davallada en l'apartat d'inversions, on només s'hi han inclòs algunes obres de millora. I hem fet una reducció bastant dràstica, de gairebé més d'un 20% en el capítol d'inversions, perquè el que hem volgut és garantir precisament la prestació dels serveis directes a canvi de poder fer menys inversions al respecte, i tot això perquè hem primat el que és el manteniment de via pública, un tema de franges de protecció antiincendis que hem d'afrontar-lo d'una manera definitiva, i després perquè també hi ha alguns serveis energètics que ens estan pujant més del que pensàvem. El regidor del PP s'ha abstingut i els d'Iniciativa i PSC hi han votat en contra. Les crítiques de l'oposició s'han centrat en la creació d'un càrrec de confiança, que encara no s'ha aprovat, però que el pressupost ja hi destina 50.000 euros a l'any. Per sorpresa i sense estar en l'ordre del dia, la regidora del PSC, Marisol Rodríguez, ha dimitit del seu càrrec per motius personals i per les repercussions de la moció de censura fallida. Después de este intento de derribo a las personas, quiero agradecer a todos los que, sin compartir mis ideas políticas, me han apoyado como persona en este acoso y derribo público sin pudor ninguno, deseando incluso el cierre de mi negocio, que es el único sustento. Yo estoy cansada, agotada y decepcionada. Llevo ya muchos años en la lista del PSC y creo que es el momento de dedicarme a mi familia y a mi trabajo. Rodríguez és la segona regidora del PSC que dimiteix aquesta legislatura. Ha estat 5 anys a l'Ajuntament. Durant la legislatura passada va ocupar l'àrea de joventut. Al seu lloc l'ocuparà Eusebio Casado, que anava de número 6 a la llista socialista.